Què tal? Me das un tiquet, per favor? Sí? Avançat Mountain i veig un dels vostres seqüestrat. Si el voleu tornar a veure, heu de complir una sèrie de condicions. 1. La piscina municipal ha de fer 24 metres i no 25. 2. El carrer major ha d'estar tots els dies tancat. I 3. Heu de llevar amb aquesta pijada vostra de la fibra òptica. Vull una prova de que estigui bé. Necessitava un pla. Ja ha passat, patrons, que no he pogut ni llevar a gravar vídeo amb el dron. Ja m'ho feia ser mitges. Ja està. Ja l'interromput les meves vacances. On ha retat de França? Què dius? Mos demanen una sèrie de condicions perquè pugui donar venir nosaltres. Però no ho podem aconseguir. Vale. Falta un integrant més en el grup. Brutal. Càsting. Un càsting. Veam, tu, moixot, què saps fer? Bueno, venga, a tu casa, próximo. Veam, què saps fer tu? Ja hi són tots. Tens un plan. Tertolina. Portador. Per recuperar els plans s'estan complint una sèrie de condicions. Lo primer de tot, teatre la fibra òptica. Segona, la piscina ha de fer 24 metres. I lo darrer, el carrer major ha d'estar tancat 24 hores, 7 dies a la setmana. Missió complida. Ja ho tenim tot. Estan cridant. Sí? Ai, herbetes, vos penseu que vos ho posaria tan fàcil? No vos tornaré mai el vostre amic. Mos han llenat, ja? I ara què feim, patron? Un moment. No mai el vostre amic. He sentit unes campanes. Sabentoria! Al lío. And the eye of the storm inside I am silent and strong, just waiting for the right moment to strike, coiled like a cobra. And the eye of the storm. Halo. Alcalde! Llençol! No pot ser! Correu, correu, correu! ¡Fuego a discreción! ¡No serveix de res! Retirada! Un moment! No tenim escapatori. Haurem de lluitar. Basta ja! Jo l'he llevat!
i faceu el que jo vull sempre. Això només se pot arreglar d'una manera. Fight! Ponte d'altre. Gas lacrimógeno. Carguen. ¡Fuego!